Avui us explicaré un tercer conte de la Nandi. Val? Es diu La Nandi i la seva gallina negreta. Podreu veure on viu la Nandi, en aquest poblat que ja coneixeu, la seva amiga Sara, i també com van vestides, quins animals les envolten. I escolteu molt bé el conte perquè té un final superinteressant. A veure si us agrada. La gallina de la Nandi. La Nandi, com cada matí que estava en el seu poblat, donava de menjar a la seva gallina negreta. Li agradava molt cuidar-la i donar-li insectes, blat de moro i tot allò que trobava. Eren molt amigues. La Nandi es va despistar un momentet i ja no va trobar la negreta. Se n'havia anat. Ostres, on deu estar la negreta? Per què ha marxat? Va cridar a la seva amiga Sara. Sara, corre, vine, ajuda'm. Hem de buscar la negreta. Estava per aquí menjant i de cop i volta ha desaparegut. Potser l'ha agafat algú o potser s'ha perdut. Van mirar darrere de la cabana i van trobar dues papallones enormes. No, Nandi, són papallones, però se sent un soroll a sota la cabana, mirem-ho. Van mirar sota de la cabana i es van trobar 3 ratolins petits que feien soroll i buscaven una mica de menjar. Oh, no està aquí. Mirem aquí a les gerres grans si la trobem. Van estar mirant les gerres d'aigua i es van trobar 4 sargantanes blaves. Oh, no està aquí tampoc. On podríem anar a mirar? Van sortir del poblat i van anar camí endins. La Sara li va dir que segurament estaria entre els arbres. Sentien sorolls, però el soroll que sentia era el cant de 5 ocells verds típics de l'Àfrica. Oh, no, tampoc és aquí. On podríem anar a buscar-la? La Sara, la seva amiga, li va dir, mira, anem camps endins i segur que estarà menjant el blat que vam conrear. I van estar mirant pels camps i l'únic que van trobar van ser 6 grills que anaven fent ric, ric, ric. No és el soroll de la negreta, no hi és, són grills, Sara. On podem anar a mirar? Anem al riu, potser està allà bevent aigua. I a la que van arribar al riu van trobar 7 granotes jugant entre elles amb l'aigua. Oh, no hi és aquí tampoc, són granotes el que sentíem. Així que la Nandi va continuar riu avall i va veure unes petjades. Ei, Sara, mira, semblen les petjades de la negreta. Corre, vine, mirem-ho. Van seguir les petjades, que eren de color negre, i de cop i volta es van trobar uns quants pelicans que estaven bevent aigua i estaven buscant menjar. Resulta que les petjades eren de fang dels pelicans i no pas de la negreta. Oh, no, tampoc està aquí la negreta. On podem anar a mirar? Mira, Nandi, podríem tornar al poblat i potser de camí de tornada la trobem o la veiem. Al camí de tornada es van trobar 9 ocells preciosos de color blau, però la negreta tampoc estava allà, entre aquells ocells. Així que van continuar el seu camí. Escolta, Nandi, no sents un soroll? Piu, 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 sentien a sota d'una mata. Sí, a veure, mirem què hi ha sota la mata, a veure. Quan van posar el cap a sota la mata van veure 10 pollets de colors, blanc, marró, blau, negre, i la seva mare, que estava allà, era la negreta. Resulta que la negreta havia marxat del poblat per poder estar amb els seus pollets que acabaven de néixer. Ostres, que contenta estic! Li va dir la Nandi a la Sara. Resulta que la negreta només havia anat a cuidar els seus pollets. Van tornar totes juntes, amb tots els pollets cap al poblat, i a partir d'aleshores la Nandi va estar supercontenta de donar menjar als pollets i a la negreta. Aquella tarda van fer un bon berenar amb la seva àvia i van donar blat de moro als pollets i a la negreta. Què, nois? Us ha agradat? On era la negreta?
amb els seus pollets que havien acabat de néixer. Com cuida els animals, la Nandi? Doncs bé, continuem el nostre viatge per l'Àfrica. Ja hem après bastantes coses. L'altre dia entre les tribus, els poblats, que si eren nòmades, després el dia que vam arribar, que veníem des de la Xina fins a l'Àfrica, també vam aprendre moltes coses. Avui us explicaré algunes curiositats importants de l'Àfrica que hauríeu de saber, com ara les piràmides, o el riu més important, o que és el continent més pobre de la Terra. Ara us deixo a continuació algunes curiositats, escolteu-les molt bé, que després us explicaré l'activitat d'avui. Ara veurem algunes curiositats importants de l'Àfrica. L'Àfrica té 54 països i 9 deserts. Es parlen més de 2.000 llengües. El llac Malawi és el llac que té més espècies del món. I el riu Nil és el riu més llarg del món. A Botswana podem trobar la major concentració d'elefants que s'ha vist mai en el món. I la muntanya més gran d'Àfrica és el Kilimanjaro. És molt alta i fa més de 5.000 metres. Cal que sapigueu que l'Àfrica és el continent més pobre del planeta i que fins i tot les dones tenen un promig de 6 fills a la seva vida. Us imagineu? Sabeu què significa el nom d'Àfrica? Vol dir sense fred. La música tradicional de l'Àfrica es toca amb aquest instrument. Es diu kora. Té 21 cordes i és com una arpa. Ei, sabeu què és això? Sí, molt bé, les piràmides. Eren construïdes perquè allà dins hi enterraven els faraons. Què us ha semblat? Sabíeu què volia dir Àfrica, la paraula Àfrica? No? Ara ja ho sabeu. I havíeu vist mai aquest instrument, la kora? Tampoc, Bé, doncs ara que heu après totes aquestes coses tan curioses i interessants de l'Àfrica, l'activitat que us proposo avui i que serà també per divendres a les 10, que ens veurem a la nostra classe virtual del Zoom, és la següent. Trieu una d'aquestes curiositats que més us hagi agradat, tant si és el llac, que té els peixos més preciosos, o el riu, o les piràmides. La curiositat que més us ha agradat, la trieu i la busqueu per internet per si en podeu explicar alguna cosa més. Si no voleu triar cap d'aquestes curiositats, per internet busqueu alguna cosa que encara no sapiguem sobre l'Àfrica i l'apunteu, l'escriviu, en feu un dibuix i aquesta serà l'activitat de retorn d'avui i que servirà pel divendres. Divendres, a l'hora del Zoom, ens llegireu o ens explicareu què més ens podeu aportar tant de curiositat de l'Àfrica que hagueu investigat per internet com si voleu ampliar la informació del que us acabo d'explicar. Per tant, recordem, buscar informació sobre aquestes curiositats o una altra que encara no sapiguem i que sigui interessant saber-la, escriure-la, fer-ne un dibuix i avui em podeu enviar la foto. El divendres tocarà explicar-la. D'acord? Doncs vinga, va, som-hi i ens veiem demà dijous amb una mica de mates. Adéu, viatgers! Forget the day we met, your eyes so blue, me pressing through.